2 hores abans em trobo uns altres nois made in Barcelona. Aterren a Vic amb el temps just per provar so, sopar i tocar. A l'escenari ningú ho diria. Vosaltres, com els Unfinished Sympathy, heu estat tocant per mitja Europa i el fet de tocar aquí a Vic és una mica com tocar a casa, jugar a casa. A més, és la primera actuació que feu aquí a Vic. Sí, sí. Com ho viviu? Bé, és el típic festival que fa molts anys que des de la tele te sentes al migdia i surt al Telenotícies. I és curiós, no?, algun dia arribar a tocar i veure el que és. A l'escenari aquesta nit què veurem? Els standstill més reposats o més salvatges? Nosaltres sempre en directe intentem que no es perdi mai la intensitat. Però aquesta nit en concret seran totes de l'últim disc i 3 temes nous que estem preparant ja pel proper disc. I vosaltres us sentiu made in Barcelona? Bueno, bueno, jo és que sóc de Santa Coloma. Ja no és Barcelona. No. Ciudad Sidley. Ciudad Sidley. I ara, per acabar, us volia preguntar qui o què, atenció, la pregunta és complicada, qui o què és el Fusquimòbil, perquè tinc entès que era una peça fonamental de la vostra formació. Tu podries respondre a ell, perquè era el seu cotxe. Ah, amigo. Jo sóc el Fusqui. És com el Batmòbil, però el Fusquimòbil. Igual els primers 5 anys de grup, tots els concerts que vam fer va ser... I vam traslladar tot l'equip dins d'un cotxe molt petit. I un dia, tornant d'una gravació, va esperar l'últim dia de la gravació i ens va deixar el peatge de Martorell i es va quedar allà. I llavors li vam dedicar un disco. Ho has superat, però? Sí, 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 ara tinc la Furgui Mòbil. La Furgui Mòbil.